Jo supos que si heu decidit estar avui aquí, venir avui aquí, és perquè tots, d'una manera o altra, esteu sensibilitzats, sensibilitzades amb els problemes, amb la majoria de problemàtiques que ha comentat en Miquel ara. Per tant, m'imagino que estarem tots i totes més o manco d'acord en que no ens podem quedar de braços creuats i que hem de fer alguna cosa, no? Llavors, la pregunta ara és què podem fer, com hi podem participar. Bueno, se poden fer moltes coses, però hem de saber per on començar, no? Nosaltres ara hem fet aquí una sèrie de punts, d'idees. Són idees que bueno, tampoc són res innovadors, que segurament a tots us podria haver ocorregut, però a vegades està bé com plasmar-les, no? Com compartir-les, com per tenir-les present i dir, ai, això és fàcil, ho puc fer i a lo millor serveix molt, no? Llavors ara farem un poc, passarem un poc aquestes idees i us convidem a tots i a totes que aquelles que us cridin l'atenció, pues, que les agafeu, pues, les fagueu vostres, les pugueu compartir i també us pues, convid a que durant aquesta estona pues, no sé, ens posem tots a pensar, no? o obrim un poc el cap amb aquell punt com a més, jo que sé, creatiu, i que si us ocorreix alguna idea, qualsevol cosa serà benvinguda, tant si la comenteu ara com si avui vespre quan anegueu a dormir us il·lumineu. La podeu compartir amb qualsevol de nosaltres, amb el GOP, o posar-la en marxa pel vostre compte, no? Vinga, anem a veure. Bé, primer de tot crec que és molt important conèixer, no?, quina és la situació de Menorca i conèixer quines són, bueno, un poc el que estava explicant en Miquel ara, no? Què se pot fer? Llavors crec que és molt important fer trobades com la que hem fet avui, ja n'hem fet un parell més, bueno, un poc diferents, però seguint un poc aquesta idea de divulgar quina és la situació. Crec que és molt important fer aquestes xerrades perquè tots i totes puguem tenir clar què està passant, no? O què podem fer. Llavors, a part de la xerrada d'avui, que bueno, sembla que ha estat un èxit perquè estem aquí, està ple, ple necessari, així que bueno, gràcies a tots i a totes per venir. També des del GOP se proposa poder tornar a fer aquestes xerrades amb altres grups. Si se us ocorreix gent que no ha pogut venir avui o gent que trobeu que no han rebut aquesta informació però que els hi pot interessar saber, conèixer tot això, doncs des del GOP es poden fer trobades i deies, doncs tenc un grup de 15 persones de, jo què sé, de l'àmbit que sigui, és igual, que podrien estar interessades, doncs potser ens podem ajuntar i fer aquesta explicació. Vale? Podem fer aquestes trobades aquí al GOP, altres bandes, en funció del que se planteja. Què més? Bueno, una altra cosa que funciona molt és posar el logo a WhatsApp, no? Quasi tots, o pràcticament tothom té WhatsApp, i llavors si posem la foto de perfil, no? el logo de la campanya, veurem quanta gent s'està sumant en aquesta campanya, o si qualcú no li ha arribat la informació, doncs a lo millor si en veu un no li fa cas, si en veu dos ja dirà, què és això? O si en veu tres o quatre o cinc, no? Si comencem a veure aquesta imatge, a lo millor hi haurà gent que a priori pues, ho passa un poc per alt, però que en un moment donat, quan hagi vist molt d'aquesta imatge, dirà, ei, això què vol dir? I a lo millor no li interessarà, però ja se començarà a informar, ja començarà a intentar saber de què va aquesta cosa, no? Així que bueno, això és una opció que podem fer des de ja. De fet, avui s'ha obert un grup de WhatsApp, un grup de difusió, sobre la campanya Via Menorca. Si no esteu apuntats en aquesta llista de difusió i vos interessa rebre informació sobre la campanya, novetats, activitats, iniciatives, coses que vagin sortint sobre la campanya de Via Menorca, aquí fora, quan sortiu, veureu uns papers on podeu posar nom, correu, telèfon, i estareu actualitzats des del minut zero en totes les novetats que hi hagi de la campanya. Una altra cosa molt fàcil és posar la imatge a llocs visibles, per exemple, en el cotxe, també ho podem posar, aquí un exemple d'un barco, ho podem posar a les portes, a les finestres, i també ens podem fer una foto amb el cartell, o no només fer la foto, sinó agafar el logo i penjar-lo a xarxes socials. Les xarxes socials avui en dia pues, funcionen molt per divulgar, per fer difusió de qualsevol cosa, no? I una campanya com aquesta pues, crec que és molt important que pugui estar present a les xarxes. Si ho publica una persona, el que dèiem abans, a lo millor pues, no arriba prou, però si no és una persona i som pues, tots els que estem aquí, sí que arribarà a molta gent que avui no ha estat interessada en venir aquí o que avui no ha rebut la informació del que s'estava fent aquí, no? Llavors crec que és bastant important poder fer aquesta difusió via xarxes socials, que és el que ara
s'adu bastant. No només tenim els logos, sinó que també hem plantejat aquestes imatges, que són el logo amb una frase que pot representar la campanya o part de la campanya. En aquest cas tenim Via Menorca, el planeta i Menorca tenen un límit, amb massificació ni platges ni habitatges, volem una illa que no mori els turistes, però també els residents. Això són algunes idees, n'hi pot haver moltes més, cada un pot posar la seva, si teniu pues, idees de frases que puguin representar la campanya, mos les podeu enviar, i no, quantes més frases hi hagi, millor. Al final, la idea és que tots ens sentim identificats d'una manera o d'una altra amb el missatge que volem transmetre. No? Aquí tenim aquesta imatge, que és un poc un resum, per si qualcú li vol fer una foto i es vol quedar un poc en ses idees de totes les coses que se poden fer des de ja, que evidentment se'n poden fer moltíssimes més.